vaig compondre Catalunya 1714 després d'assistir a la manifestació de l'11 de setembre de 2012. Aleshores, vaig veure que hi havia finalment el poble català havia dit prou. I això em va inspirar molt a compondre aquesta obra històrica, també pensant en el tricentenari del 2014, que en reflectís una mica què va succeir amb el setge bàsicament de Barcelona i abans del setge, durant la guerra, durant el dia 11 de setembre i després una mica després. I esclar, he subdividit l'obra en 8 parts, 3 de les parts van durant el setge, la quarta part és la guerra, després hi ha 2 parts de desfeta i lament i de cosa molt trista, que una d'elles hi ha una cançó catalana que es diu Plany i la canta la tenora, però al final jo no podia acabar l'obra aquí, perquè el poble estava encès i el poble vol esperança i el poble reneix i creix, i per això, com que hem experienciat tota la renaixença i tot el creixement del sentiment català, aleshores he traslladat les 2 últimes parts avui dia amb un renaixement i al final arriba els segadors amb molta força i l'última part està basada íntegrament en un ostinat on la percussió va fent el crit de la llibertat. Pa, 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 pa. Tota l'estona, a sota aquest ostinat, doncs hi ha més coses al damunt, però és un final eufòric per inspirar tothom a seguir i a lluitar per la llibertat.